Bona tarda. Avui fem la tercera dels mòduls d'aquest curs de gestió i distribució de senyals audiovisuals que està basat en les tècniques d'aprenentatge profund. Avui us explicaré la tècnica de la retropropagació, en anglès backpropagation, o sovint li direm backprop en anglès. Si ho potser en català diré retroprop, crec que li diré backprop, que és més curt i fàcil. Començaré per compartir la presentació, que ja teniu accessible en el l'esdeveniment i també l'he copiat al xat. Molt bé, ja tenim la presentació llesta i amb el punter també. Som-hi, doncs. Primer, agrair a en Kevin McGuinness i a l'Elisa Sairol, amb qui han preparat el tema abans que jo i algun del material que veureu el van preparar ells. Aquí, per exemple, teniu un vídeo de l'Elisa Sairol explicant aquest tema. Avui, per explicar el tema de la retropropagació, primer ens introduïm un concepte que extendrem en una sessió posterior, que és el concepte de la funció de pèrdues. L'objectiu d'avui serà donar-vos unes pinzellades de com, quan tenim el perceptró, que és aquesta eina que tenim aquí, que l'altre dia el vam estar analitzant en detall com funcionava, que recordeu que era una combinació de productes de valor d'entrada amb una sèrie de pesos i un biaix. I aquests pesos i biaix són els paràmetres que determinen el comportament d'aquest perceptró. Llavors us explicaré com podem trobar els pesos i el biaix que ens van bé pels problemes que vulguem resoldre. Per fer-ho, doncs, s'aplica l'algoritme de retropropagació, que és el que explicaré avui. Per explicar-lo, haig d'introduir un concepte que és el concepte de funció de pèrdues. El concepte de funció de pèrdues el que fa és una mesura de com de bé va el nostre model o la configuració actual de paràmetres del nostre model. Si comparem com funciona el nostre model amb respecte al que hauria de fer, és a dir, si tenim el nostre model fa una sèrie de prediccions, una sèrie de sortides Y, aquí la sortida, i nosaltres sabem, perquè tenim una base de dades etiquetades, que voldríem que hagués tret aquest valor, la forma de comparar les prediccions amb el valor que esperem, la mètrica, la mesura, això és el que es diu la funció de pèrdues. I n'hi ha diferents tipus. De fet, justament la funció de pèrdues és el que, quan estimem aquests paràmetres, quan entrenem el nostre model, intentarem que sigui el menor possible, com que és una funció de pèrdues, el que volem és que les pèrdues siguin petites. Volem que el model tingui poques pèrdues, volem que predigui bé aquestes Y que prediu el model, s'assemblin el màxim possible a les Is de veritat, no? Els valors que voldríem que prediguis de veritat. Per explicar aquest concepte, seguiríem l'exemple que l'altre dia us vaig introduir, que és el, imagineu-vos, que tenim un sistema que fa és predir el preu d'un immoble a partir d'una sèrie de paràmetres. I que el preu predit, la I amb el barretet, el volem comparar amb el preu que realment es va pagar, no? Potser tenim un registre de vendes d'immobles i podem fer aquestes comparacions. Per comparar-ho, una forma que podem aplicar és el de la distància euclídia, que també de vegades s'anomena distància L2 o mean square error MSE. Potser ho heu vist en les centres de comunicacions, aquesta mètrica. Què vol dir això, aquesta mètrica? Aquesta mètrica el que diu és que, és de fet la que tenim aquí baix, diu és que si vols comparar el valor que esperes amb el valor predit, el que pots fer és, si en tens molts, no? Si has fet moltes prediccions i cadascuna d'aquestes prediccions és el teu subíndex i llatina, el que has de fer és, per cada predicció que facis, la compares amb el valor real, els restes, i fas el quadrat. O sigui, d'aquesta forma, fent el quadrat, una mica el que t'assegures, per una banda, és que els valors sempre siguin positius. És a dir, que aquest error que tindrem sempre serà positiu, no tindrem valors negatius. I, a més, el que també fas quan fas el quadrat és que, com més grans siguin la distància entre el valor predit i el valor real,
la pèrdua, la funció de pèrdues, cada vegada és més gran perquè té un comportament exponencial, que és el que teniu en aquesta figura d'aquí a la dreta. Aquí, ara després ho veureu més gran, però aquí això està centrat en zero, vol dir, si la predita, perdó, si la predita i la real són idèntiques, per tant, aquesta resta és zero, llavors la funció de pèrdua és zero, no? Has fet una predicció perfecta. En canvi, com més s'allunyi la predicció que fem de valor real, la penalització que estarem comptant creix de forma quadràtica amb aquesta paràbola. Això és el que estem, això és el que aquesta funció de pèrdues una mica aporta i el que és interessant utilitzar-la com vulguem fer això. Potser aquí el que estem dient és que els errors petits els penalitzem menys que els errors grans. Que això té un cert sentit. No? Si volem que el nostre model funcioni molt bé, pot tenir sentit de dir no, pot tenir sentit que abans d'intentar arreglar els errors petits, intentem arreglar els errors grans. És un criteri, és una forma de definir com voldríem que el nostre sistema funcionés. Llavors, com que és un sumatori, perquè hi ha N mostres d'entrenament, vull dir que recordeu quan us vaig introduir el concepte d'aprenentatge supervisat, us vaig dir, tindrem una base de dades de parelles X i Y, una base de dades anotades. Per tant, per calcular aquesta funció de pèrdues, el que podem fer és provar el nostre sistema, el nostre algoritme, moltes vegades i tindrem moltes prediccions, en aquest sentit, N prediccions. Llavors hi ha un sumatori de totes les prediccions que al final, com que és un sumatori i es va sumant, al final el que fem és promitjar-ho. Això és el que vol dir aquest 1 partit entre N grossa. Per tant, resumint, la funció de pèrdues n'hi ha diferents. Ara aquí ens centrarem per anar fent l'exemple d'avui amb aquesta funció L2, que s'utilitza molt, i que el que fas és la diferència quadràtica entre les prediccions i els valors reals. Llavors, anem a suposar un model molt, molt, molt simple. O sigui, el més simple que heu vist fins ara. Un model, gairebé no és ni un perceptró, perquè és un model en el qual agafem els valors d'entrada i els multipliquem per un paràmetre. Seria un model que només hi ha una pendent. Seria com una regressió lineal, però podríem dir que amb biaix zero, no? Que aquí no hi ha biaix, per tant, seria una recta que passaria per l'origen. Però seria el model més simple que us podeu imaginar. Anem a suposar que nosaltres volem resoldre el problema dels preus sense biaix i amb un únic paràmetre. Vale. És molt simple, segurament els resultats seran molt dolents, però ja em va bé per exemplificar els conceptes que us vull explicar. Aquí el que teniu és l'evolució de si a l'hora d'avaluar les prediccions utilitzem una funció de pèrdues quadràtica, com l'error mig quadrat, el mig quadrat error, error mig quadrat, la forma parabòlica té aquest estil. No? Té un mínim, té una pinta de paràbola, té un mínim i després ja creix cap amunt. Llavors, imagineu-vos que el que estem fent és, estem intentant estimar aquest paràmetre, W, a partir de dades d'entrenament, de parelles XIS que tenim. I el que teniu aquí dibuixat és, donat un valor, W, imaginem-vos que comencem a entrar en el nostre sistema, no? I comencem a donar un valor aleatori a W, que és aquest. En aquest eix que teniu X, tenim tots els valors possibles de W. Llavors, de tots els valors possibles de W que veieu aquí, quin creieu que seria el millor de tots els que teniu aquí? Una pregunta per a vosaltres, que podeu respondre pel xat o amb el micròfon. De tots aquests, quin voldríeu, creieu que és el millor, no? El que permet fer les millors prediccions amb aquest model tan simple que tenim aquí. Com podríem saber-lo sobre la gràfica? El que esté más próximo a la curva, no? Vale. Medio. Perfecte, no? Seria el que hi ha aquí, sí? Per què? Perquè aquest valor d'aquí, més o menys,
voldria dir que si el trobem, si aconseguim trobar quin és aquest valor d'aquí, quan calculem la funció de pèrdues, tindrem la mínima funció de pèrdues. Ens trobaríem aquest mínim, en aquest cas global, de la funció de pèrdues. Això és el que voldríem tenir. I sobre aquesta gràfica que us ensenyo és molt fàcil, no? Pues diu, ah, pues fantàstic, si jo tinc aquesta gràfica, diu aquesta W doble i ja he acabat. Llavors, el que és molt important que tingueu clar és que aquesta corba tan bonica, sí, tan bonica que veieu aquí, quan entrenem models d'aprenentatge automàtic, com els que farem en aquest curs, no la veureu mai. Primer tot, no la veureu mai i, segon, no tindrà aquesta forma on només hi ha un mínim local i és superfàcil. O sigui, nosaltres aquesta forma de la corba està bé per entendre què està passant, però no la veureu mai i no tindrà aquestes formes tan boniques. Nosaltres, el que sí que podrem fer és, si nosaltres tenim en algun moment un paràmetre, W, que en aquest cas aquí està explicat, està representat en aquesta W, no? Podrem calcular l'error, la funció de pèrdues, que tenim per aquest paràmetre. Si podríem agafar aquest paràmetre, passar totes les nostres X del conjunt d'entrenament, anar calculant l'error mig quadràtic, no? Aquest valor per tots ells, i la Y amb el barret, calcularíem així, per cada X, agafaríem aquesta W T que tenim aquí, faríem les prediccions, calcularíem l'error i podríem trobar l'error mig quadràtic. L'error mig quadràtic de totes les nostres mostres. I això sí que ens donaria una funció de pèrdues. Això sí que podem fer-ho. I aquí la gràcia està que, a banda que puguem fer-ho, podrem tenir una estimació de, si tenim aquest valor W, cap a com l'hem de modificar, com l'hem de canviar, com creiem que l'hem de canviar, l'hem d'actualitzar perquè el model vagi millor, perquè la funció de pèrdues disminueixi. Nosaltres el que voldrem, al final de tot, és trobar un paràmetre, en aquest cas W, que ens doni el valor mínim possible de la funció de pèrdues. Aquest serà el millor. Idealment seria aquest d'aquí, però insisteixo que nosaltres no veurem mai la corba. Només podrem, donat un W, podem avaluar el valor de la funció de pèrdues. Però això és tot el que podrem fer. Llavors, hi ha un tema aquí que és interessant, que és que, com que la funció de pèrdues la definim nosaltres, el que sí que podem fer és, en molts casos, si escollim la funció de pèrdues adequada, podem calcular la seva derivada. Això és una cosa que, en el cas de l'error quadràtic mitjà, aquest tipus de paràboles, de fet, la seva derivada és una recta. No? Quan tenim una paràbola, les seves derivades són rectes. Que és el que teniu dibuixat aquí en vermell, en aquesta línia vermella on representa la tangent dependent la derivada de la corba en aquest punt WT. Llavors, com que això sí que podem calcular-ho, si agafem les funcions de pèrdues adequades, podem calcular la seva derivada i podem avaluar la derivada en el punt en el qual estiguem treballant de pèrdues. I llavors podem saber la derivada en aquest punt. Llavors, això serà el que ens guiarà tot l'entrenament, tota l'estimació dels paràmetres de les xarxes neuronals. Aquí, insisteixo, en aquest cas, és supersimple perquè només hi ha un paràmetre. Val? Normalment, aquest eix no n'hi haurà un, no, n'hi haurà milers o milions. Llavors, és molt difícil de dibuixar la situació que normalment hem de resoldre. Aquí us estic simplificant moltíssim i només hi ha un únic paràmetre. Llavors, dit tot això, imaginant-vos que vosaltres només teniu accés a avaluar la funció de pèrdues en aquest punt i, de fet, també podeu avaluar la seva derivada. Val? Sí, en aquest punt, és només, anem a dir, què hauríem de fer si volguéssim ara actualitzar, volguéssim canviar, això seria el paràmetre W en l'instant, la iteració T. I ara el que volem és trobar un nou paràmetre W que funcioni millor per l'instant T més 1. En aquest punt, què hauríem de fer amb aquest W? Incrementar-lo o reduir-lo? Una pregunta per vosaltres, eh? Si vosaltres teniu aquest WT, amb el que esteu veient aquesta gràfica, és una pregunta molt fàcil, eh?
si ara quan fes actualitzar el paràmetre, què farem? El reduïm, no? Anirem cap allà. Val. Llavors, en tot el que us he explicat, quina és l'operació que ens pot dir, mira, la direcció bona és cap a l'esquerra. Si estàs en aquest punt, la direcció bona és cap a l'esquerra. Quina és l'operació de càlcul que coneixeu, que us pot indicar la direcció cap a on modificar aquest paràmetre WT? Ningú respon aquí. Entenc que tothom està perdut, si ningú respon. Sí, insisteixo, aquí nosaltres el que podrem fer és poder calcular, tot això són càlculs, no? Necessitarem poder, d'alguna forma, si vosaltres no veieu, en el món real no veureu la corba blava, val? Nosaltres veureu WT i us estic dient, veureu WT i podeu calcular i podeu saber la derivada en aquest punt també. Llavors, amb aquesta informació, si vosaltres veieu això, què podeu, o sigui, quin càlcul li podeu dir a l'ordinador que us faci perquè tingueu una idea de cap on hauria d'actualitzar la WT. El gradient, perfecte. Gràcies, Roger. Si el gradient vol dir la pendent de la recta. Aquesta pendent. Aquesta pendent, en aquest punt, què és, positiva o negativa? En aquest punt d'aquí. Positiva, no? Imagineu que estiguéssim a l'altre costat, que WT estigués aquí. En aquest punt, la recta seria just al revés. Per tant, tenim una pendent negativa. Per tant, ja està bé, no? Sempre que estiguéssim a l'esquerra del punt que havíem dit que volíem trobar, la pendent o el gradient ens donaria, o sigui, té un signe aquí que és diferent que d'aquí cap aquí. Per tant, justament aquesta és l'operació que hem d'avaluar per saber cap on actualitzar els paràmetres. Sí, per tant, el que farem serà avaluar el gradient en diferents punts segons els paràmetres que tinguem en aquest moment del model. I si estem en aquest punt, podem calcular la derivada de la funció de pèrdues. L'avaluem per aquest punt. Ens diu que té una derivada que és positiva, per tant, diem, vale, doncs el que hem de fer és fer més petit WT, l'haurem de canviar. Tenim alguna idea de, més enllà de que hem d'anar cap a aquesta direcció, quan l'hauríem de moure? Si podíem fer podíem actualitzar fins aquí, o fins aquí, o fins aquí, o fins aquí? Sí, de les dades que veieu, hi ha alguna cosa que us doni una pista de si l'hauríem de moure molt o poc? Si aquesta actualització hauria de ser molt gran o molt petita? Vale, aquí hi ha respostes que diuen jo restaria la pendent. Vale. Estan donant respostes, restaria la pendent, recorrem menys fins a arribar a zero. Vale? Sí, recorrem menys fins a arribar a zero és cert, però el tema és cadascun d'aquests passos que fas, com de gran és, no? La següent resposta parla, depèn del pendent, si és molt gran es pot moure molt, no? I hauríem d'anar a buscar la pendent zero. Al moment que tinguem pendent zero en aquesta funció de pèrdues, sabríem que ja hem arribat al millor resultat possible. Més, si a veure surt el gradient és molt gran, s'hauria de moure més. Sí, una mica, crec que dos de vosaltres m'esteu dient de, realment, el gradient dona una pista de si l'has de moure molt o poc. No? Si estiguéssim aquí, o sigui, en aquest altre punt, per exemple, aquí la tangent seria així, el gradient seria més petit. I en aquest exemple, sí que té sentit que t'hauries de moure com menys. No? La congestió hauria de ser més petita. Molt bé. Doncs, discutint tot això, ara us poso la fórmula de realment què es fa. O sigui, hi ha un algoritme que es diu l'algoritme del gradient descendent. Llavors, la primera pregunta és, l'heu vist en algun altre curs, aquest algoritme? Vale, no us sona, per tant, ho explico com des de zero. Doncs aquest algoritme s'utilitza molt, no només per trobar els paràmetres d'aquest tipus de problemes, sinó problemes que es diuen d'optimització, de dir, bueno, realment jo vull
trobar uns paràmetres que redueixin, minimitzin una funció o maximitzin. En aquest, si és descendent, normalment el redueixes i té moltes aplicacions. Aquí l'estem aplicant per trobar els paràmetres de un o milions de perceptrons. És com l'utilitzarem nosaltres, però això ho trobareu en altres àmbits de l'enginyeria. Llavors, què vol dir? Aquest algoritme, senzillament, que és el que hem estat parlant fins ara, eh? No, ja, una mica ja us l'he explicat. Aquí l'algoritme de gradient descendent el que diu és que tens uns paràmetres i tens forma de calcular el gradient de la funció que vols minimitzar, que en aquest cas és la funció de pèrdues, com és el cas. En aquest cas tenim la forma de calcular el gradient. El que has de fer és actualitzar els pesos a la direcció contrària al gradient. Sí? Llavors, com que sento que hi ha obres aquí a fora, vaig tancar la finestra un momentet, disculpeu-me un momentet, així no us molestarà tant. Disculpeu la interrupció. Per l'algoritme de gradient descendent, el que et diu és que per reduir, per minimitzar una funció, el que has de fer és anar a la direcció contrària del gradient. El gradient és la pendent de la recta de la derivada. Llavors, el gradient es representa amb aquest triangle invertit, per si no ho heu vist mai, i el que estàs dient és que si tu vols actualitzar el teu paràmetre en instant t, vols actualitzar un valor nou per instant t més 1, que és aquesta fletxa, vol dir anem a fer una actualització, el que has de fer és, aquest signe menys et diu, vés en contra de, ara em salto l'alfa, anem a mirar l'altra part, vés en contra de el gradient de la funció de pèrdues que depèn del paràmetre W. Recordeu que en aquest exemple estem utilitzant només un únic paràmetre, un model amb un únic paràmetre, avaluat en el punt on tu ara estiguis treballant, no? Si tu calcula la funció de pèrdues amb el model tal com el tens ara, calcula el gradient i actualitza els teus pesos a direcció contrària al gradient, i el que és important que aquí introdueixo com a nou és aquest alfa. Aquí hi ha un paràmetre nou, aquest paràmetre on havíem parlat. Si és un paràmetre alfa que està multiplicant el gradient. Aquest paràmetre alfa, que es diu el coeficient d'aprenentatge, learning rate en anglès, una mica està, com que el multiplica, a escala, i diu, si està dient si aquest gradient, si l'autorització ha de ser proporcional, o sigui, com de proporcional al gradient ha de ser l'actualització. Abans m'heu dit, dèieu, hauríem de fer passos tan grans o tenir una relació, l'actualització que faci del paràmetre W ha de tenir relació amb el valor de la pendent. No? Si la pendent és gran, faria passos més grans. Si la pendent és més menor, com si estigués per aquí, faria passos menors. Això vindria d'aquesta part d'aquí, de la part del gradient. Llavors, a banda que el gradient et diu i et influeix si el pas és gran o petit, a més, hi ha un altre valor, un hiperparàmetre, aquest coeficient d'aprenentatge, que vosaltres, quan entreneu els algoritmes, l'haureu de fixar i que també una mica t'escala com de gran ha de ser aquest pas, aquesta actualització. Llavors, això serà un hiperparàmetre, com vosaltres actualitzeu, entreneu xarxes neuronals, haureu de fixar-li aquest valor. Si li poseu un valor gran, farà passos molt grans. Llavors, un dels problemes és que si fas passos molt grans que pots començar a rebotar aquí i no arribar mai al lloc. No arribar mai al... Si fas passos molt grans, vas d'aquí, aquí, d'aquí, aquí. Llavors, mai pots... Si no vigiles, potser no arribes mai al mínim.
I si fas passos molt petits, com pip, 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 molt petits, potser llavors trigaràs molt a arribar a mínim. I tot això, sent conscients que les vostres funcions de pèrdues no seran tan boniques com aquestes. Tindran tot de formes i bonys, amb el que serà una mica un bon repte trobar mínims locals, es diuen. Fins ara, algun dubte? Segueixo. Doncs. Molt bé. L'algoritme aquest de retropropagació, backprop, el que permetrà serà calcular els gradients de la funció de pèrdues respecte a tots els paràmetres dels nostres models, els pesos i els biaixos, que és el que volem fer. No? Quan nosaltres vulguem entrenar un model, nosaltres, de fet, volem trobar els pesos i els biaixos dels nostres neurones, que hi haurà les xarxes neuronals. I, a més, també podríem calcular el gradient de la funció de pèrdues respecte als paràmetres d'entrada. Si paràmetres d'entrada, vull dir respecte a les dades d'entrada. Això es pot fer, bé, això ho veureu en els apunts que us explico, tot i que, en general, això no serà interessant per a nosaltres. Nosaltres, l'objectiu principal serà intentar trobar els paràmetres P, els pesos i els biaixos que defineixen el comportament de les xarxes neuronals. Per tant, serà entrenar el model. Aquests gradients que us he introduït, veureu després que us explico que el que fan és fluir des de la sortida del model fins a l'entrada, si es van enrere. Per això es diu backpropagation. El que farem, l'haurem de backpropagation, el que fa és retropropagar els gradients des de la sortida, on la xarxa fa les prediccions, cap a l'entrada. I per això, bueno, de fet, aquí us poso una petita broma, que el 2017 Intel va presentar un xip nou en una conferència a NIPS, a Califòrnia, un xip que estava optimitzat per calcular gradients, val? Per entrenar xarxes neuronals d'aquestes. Justament per fer una mica de promoció van portar a un ràpid que és molt famós, que es diu Floraida, però van portar perquè es diu Flow, com els flows, no? Van fer una festa, es deia Let the Gradients Flow. I aquest, no sé si ho veieu, sí que ho veieu, no? Doncs aquest home va venir aquí a una festa d'Intel, però justament el van presentar pel seu nom, de Floraida, que té a veure amb flow, i tota la festa deia Let the Gradient Flow. Perquè entrenar xarxes neuronals, però el que haurem de fer és fer que els gradients flueixin per tota la xarxa. I a mesura que flueixin els gradients, el que anirem fent serà actualitzacions d'aquest estil dels pesos, dels paràmetres, dels pesos i biaixos que hi ha a la xarxa. I d'aquesta forma és com estimarem els paràmetres que ens resoldran els problemes que volem resoldre. Vinga, seguim. Llavors, ara el que farem serà, amb un exemple, us explicaré com funciona l'algoritme de retropropagació. Abans d'explicar-lo, us haig d'introduir un concepte que es diu el graf de computació. En concret, us explicaré què és el graf de computació d'un perceptró simple, els que ja coneixeu. En concret, el que teniu aquí, que té dues entrades i les sortides, hi ha una sigmoide, per tant, les sortides estan acotades entre 0 i 1. El graf de computació és un graf, vol dir que hi haurà uns nodes i unes arestes connectades, uns vèrtexs i unes arestes connectats, que el que indica és l'ordre i l'operació dels càlculs amb un ordinador. Val? Seria com, o si feu, no sé, si feu de forma analítica, no sé si quan poseu parèntesis a les sumes o les divisions o els productes o les integrals, el que sigui, doncs és una forma d'indicar-los l'ordre amb el qual has de fer els càlculs. I és molt important saber l'ordre amb el qual es fan els càlculs perquè quan fem la retropropagació estarem fent aquest ordre una mica en el sentit invers. Llavors, anem a veure quina pinta té el graf de computació d'un perceptró. Imagineu-vos
O sigui, la computació comença aquí, no? Comença en aquest exemple en el qual agafo x1 i w1 i el que faig, primer que faig és multiplicar-los. X2 i w2 i també es multiplico. Una vegada tenim aquest producte, amb el que coneixeu el perceptró, quina seria la següent operació que caldria fer? La suma, perfecte. La suma del biaix. Vale. Bueno, sí, és que sí, és suma entre ells i del biaix. Vale? De fet, l'ordre segurament diria que aquí no afecta gran cosa, però si volem fer sumes en parelles, podríem expressar-ho d'aquesta forma. I una vegada tinguem aquestes operacions, quina és l'operació que ens falta aquí? Tingueu present l'esquema de perceptró que vam veure l'altre dia. Després de fer... Això seria la part lineal, quina és la següent operació que ens falta. La funció d'activació. Que en aquest cas, la funció d'activació, aquest símbol d'aquí és una sigma. Vol dir que és una sigmoide. Sí? Per tant, hi haurà la sigmoide. Si potser algú esteu pensant, no, és que de fer la sigmoide, si recordeu la funció era 1 per dintre 1 més L menys G, que em sembla. Sí, encara ho podríem descompondre-ho més, però per simplificar-ho deixem la sigmoide aquí i ja està. No? Però encara, si volguéssim encara rascar més, encara podríem descomposar la sigmoide una miqueta més. Sí, això és el graf de computació. Aquí, doncs, totes les operacions que feu amb un ordinador els podeu acabar expressant d'aquesta forma. Anem a veure un exemple d'un graf de computació. Això seria la passada que es diu endavant. Aquí he posat uns valors, si voleu, aleatoris, perquè veieu com funciona. Anem a veure-ho. Aquí hi ha un pes que es diu 2 amb una entrada menys 1, 2 per menys 1, al menys 2, menys 3 per menys 2, al 6. 6 menys 2, 4, se sumen. Li resto aquest 3 en el 4, o sigui, el sumo, menys 3 amb el 4, queda 1, i això ho passo per la sigmoide, que us creieu que dona això. I si no, bueno, intenteu, avalueu, poseu-lo dins la funció sigmoide, dona aquest valor. Sí? Quan anem de l'entrada cap a la sortida, això s'anomena la passada endavant, en anglès la forward pass. Llavors, una vegada introduït el graf computacional, podem atacar el problema principal que volem resoldre. Aquí hi ha un perceptró. El perceptró té uns paràmetres que són els que volem trobar, els que voldrem entrenar. En concret, el perceptró, els seus paràmetres és el W1, el W2 i el W3. O sigui, aquí ja hi ha tres paràmetres d'entrenar. No n'hi ha un, com abans l'exemple que us he posat, l'exemple de broma que us he posat, aquí n'hi ha tres. I el que voldrem serà actualitzar cadascun d'aquests paràmetres per tal de minimitzar la funció de pèrdues. Llavors, el que necessitarem serà calcular la derivada parcial de la funció de pèrdues respecte a W1, respecte a W2 i respecte al biaix. Si aconseguim calcular aquests tres valors, després podrem venir aquí. Tindrem aquesta part, que és la part complicada, i podrem actualitzar els paràmetres el W1, el W2 i el biaix, aplicant l'algoritme del gradient descendent. Ara, la clau és trobar aquesta derivada parcial de la funció de pèrdua respecte a cadascun dels paràmetres que volem actualitzar. Aquest és el repte. Llavors, com ho fem això? Per aquí hi ha un petit problema, és que la funció de pèrdua està aquí al final de tot del càlcul i els paràmetres estan aquí. I entre mig hi ha com moltes operacions intermèdies. Hi ha com moltes funcions intermèdies que no pots... No és fàcil calcular la funció de pèrdues respecte a aquest valor quan la funció està aquí. Sí, perquè entre mig hi ha diferents operacions. A càlcul, heu vist alguna
eina que us pugui resoldre aquest problema? Com us ho feu quan per calcular derivades d'una funció respecte a variables que no són directament sobre les quals està definida la funció? O sigui, aquesta funció de pèrdua està definida comparant aquestes dues, no? Podria ser l'error mig quadràtic, per exemple. Que sí que depèn de W1, però no de forma directa. O sigui, el W1, si penseu que es queda una mica com amagat dins d'aquesta formulació. A càlcul, o en alguna assignatura de matis, heu vist alguna eina per resoldre això? Interpretaré el silenci que o no ho heu vist o si més no, sabeu fer la connexió. Doncs vaig a introduir-vos un concepte que potser quan us dic el nom direu, ah, sí que ho hem fet, però potser no veieu l'aplicació en aquest punt. Val. Hi ha una eina matemàtica que es diu la regla de la cadena. Això us sona, la regla de la cadena? Sí, val. Llavors us sona, però no veieu la relació amb el que us he explicat. Intentaré ara connectar els punts perquè veieu la relació. Val? Ara, primer de tot, us faig un repàs a la regla de la cadena i després tornem al perceptró per veure com s'aplica. La regla de cadena s'aplica quan teniu funcions aniguades, nested seria en anglès, com no? Tenim la Y en barret, és el resultat de G4, però que alhora és el resultat de G3, això serien funcions, la funció de G3, la funció G2, la funció G1, i a través d'aquesta 1, 2, 3 i 4 funcions, que ja sabeu quines són, pots trobar I amb el barret respecte a la variable entrada X1, que és el que teniu aquí. O sigui que això seria el graf de computació, que és directe i molt lineal, ja. O sigui, és dada o variable, funció. Variable, funció. Aquí tindríeu l'expressió analítica d'aquest graf de computació. I aquí teniu desplegat aquest graf de computació a nivell de la passada endavant, com quines operacions caldria fer, no? Si voleu calcular I amb el barret, la predicció d'I, doncs primer hauríeu de passar-li X1 sobre G1, s'unir X2, després X2 sobre G2, s'unir X3 i fins al final. Llavors, què us diu la regla de cadena? O sigui, la gràcia de la regla de cadena és que us permet calcular la derivada de la sortida, quasi I amb el barret, respecte a la variable d'entrada, malgrat que entremig hi hagi 1, 2, 3 i 4 funcions intermèdies. En concret, el que fa és, si calculeu la variable, aquest tipus d'operacions, estem intentant calcular com una variació, com una diferència a l'entrada afecta, en aquest cas, la sortida, la I amb el barret. Això és el que voldríem trobar, però com que entremig tenim diferents funcions. Per tal de calcular-lo, el que hem de fer és les derivades de cada pas intermig. La derivada de la sortida respecte a la seva entrada. La sortida d'ahir és com de G4. La derivada de X4, que seria la sortida de G3 respecte a X3. La derivada de X3 respecte a X2. I de X2 respecte a X1. Com totes elles estan connectades per les funcions G's. Si podem fer això, si aplicant aquesta regla de cadena, no, que diu una mica, si vols fer aquesta derivada, la pots fer per passos, no? Vas fent cada passet i al final ho multipliques, podrem resoldre el problema. Anem a descomposar exactament què vol dir això. Anem a descomposar-ho la passada enrere en passets. Val? Ara el que faré és que anomenaré delta sub k a la derivada de la sortida, no només d'aquesta, d'una de les sortides respecte a la seva entrada. Llavors, què vol dir? Que la delta sub 5 seria, bueno, que aquí de fet aquí no hi ha res, seria la derivada d'I respecte a X5, però és que és com ella mateixa, per tant,
perquè seria aquí, 1, no? És el mateix. El que és interessant és després. Aquí el que t'està dient és que una variació de X5, com hi afecta a Y en barret? Com que són els mateixos, doncs té una relació de 1 a 1. Per tant, la seva derivada parcial, o el seu gradient, en aquest cas, és 1. El que és interessant és el següent pas. Ara aquí sí que el que ens estem plantejant és com la X4 afecta la sortida. I aquí és més interessant perquè entremig hi ha una funció, aquesta G4. I aquesta G4 ha d'afectar d'alguna forma. Què diu la regla de la cadena? Diu, doncs, senzillament, el que has de fer és mira com afecta X5 sobre Y, que havíem vist que era 1, però això, bueno, és aquest delta 5. I el que has de fer és mirar com X4 afecta a X5. Com X4 afecta a X5 és, per definició, és la derivada de la funció G4, per això hi ha G4', avaluada en el punt X4. I això queda multiplicat. La regla de la cadena que t'estan és multiplica-ho. Llavors aquí, en aquest punt, que està delta 4, que és una mica, si enteneu aquesta part, ja una mica ja està. Perquè aquí el que t'està dient és que la X4, que no la tens aquí directament, si vols saber la derivada de la sortida respecte a X4, el que necessites saber és la funció de la derivada de G4, avaluar-la en X4 i multiplicar-la, en aquest cas, per la delta 5, que és 1. I aquest raonament esquema t'està dient és com varia X5 respecte a Y, que és 1, multiplicat en com una variació de X4 afecta la sortida de G4 en X4, que això és, per definició, la derivada. Aquest raonament, si ho veieu en aquest cas, llavors ja és senzillament aplicar-lo a tots. Podeu fer el mateix per als delta 3, delta, sí, delta 3, delta sub 2, delta sub 3, el teniu aquí, delta sub 2, el teniu aquí, i finalment el delta sub 1, que és el que volem. Recordeu que l'objectiu és intentar trobar com una variació de X1 afecta a la sortida. I aquí, en el fons, doncs, ja ho teniu tot aquí posat. A més, com que les deltes, fixeu-vos, la delta 4 és la que està aquí, la delta 3 és la que està aquí, la delta 2 és la que està aquí. És com, tot això ho podíeu posar tot un rere l'altre multiplicat, que això, per això és la regla de la cadena. Per tant, resumint una miqueta, si el que voleu és trobar aquest tipus de derivades parcials, el que necessitem saber serà conèixer la derivada de les funcions que tinguem en el nostre graf de computació, aquestes G sub I prima, sí, per cadascuna de les funcions que tinguem en les nodes de graf de computació, hem de saber quina és la seva derivada. Quan la sapiguem, aquesta expressió de la seva derivada, el que farem serà avaluar-la en el punt de la variable d'entrada. Això ens dona un valor, això serien tots aquests valors que tenim aquí. I finalment, per calcular el gradient, el que ha de fer és multiplicar aquests valors avaluats per la delta, pel gradient que vingui de la passada enrere, del backward pass. I aquesta és la forma de resoldre-ho. Algun dubte? Bueno, farem exercicis per posar-ho en pràctica. Llavors, sí que tingueu present que jo ara faré un exemple en el qual a la sortida del graf de computació directament treballo sobre la I predita, però que a nivell pràctic, quan estiguem treballant, el que podrem fer serà calcular derivades parcials respecte a la funció de pèrdua, no respecte a la I predita. Però l'exemple següent és sobre la I amb el barret. Llavors, tornem al graf de computació del perceptró, que és el que teniu aquí.
Recordeu que per resoldre la passada enrere el que necessitem serà conèixer les derivades parcials de les operacions que tenim en aquest graf de computació. I en aquest graf de computació tenim productes, tenim sumes i tenim una sigmoide. Anem, doncs, pas a pas veureu com anem resolent la passada enrere. Val? Com us deia, el que farem ara és intentar veure la derivada parcial de la sortida, veiem el barret, respecte a cadascun dels paràmetres d'entrada. No, a l'exemple complet, aquí hi hauria la funció de pèrdua. Hauria d'afegir-hi, per exemple, l'error mitjà t quadrat, ja quadrat, però no l'he posat per simplificar l'exercici. Molt bé, comencem aquí. Al principi podem dir que la derivada de sortida respecte a ella mateixa és 1, és per tenir un delta 5 per començar a Bacur-Paga, que seria el delta 5 igual a 1, que sempre multipliques per 1. I ara el primer que tenim aquí és la funció sigmoide. El que ens deia aquí és que quan trobem un node que vulguem fer la retropropagació, necessitarem saber la seva funció derivada. Per tant, necessitem saber la derivada de la sigmoide. Vale, hi ha una pregunta, ara no sé si fa del Sebastián, que diu, no m'he enterat del pas final i no estic segur a quina pàgina estàs mirant. No ho has dit. Fa 3 minuts, potser aquí. Sebastián. Sí, sí, lo que pasa era antes, era cuando has, o sea, cómo sacabas el resultado de esta página, que ¿sí? Ahora, cómo, o sea, con qué ese resultado trabajabas, no me he enterado de eso. Pero si no pasa nada, porque ahora harás un ejemplo, entonces lo veré. Sí, fem l'exemple i igual s'entén millor, sembla? Gràcies. Val, estàvem dient, ara comencem a fer la passada enrere i ara el que necessitem és saber la derivada de la sigmoide. Intueixo que això no us ho heu preguntat mai, quina és la derivada de la sigmoide. I, bueno, és una operació que la teniu aquí posada. No entraré en detall, perquè no és un curs de càlcul, això, però aquí la teniu feta i podeu repassar-la. Us heu de quedar amb això que teniu aquí al final, que la sigmoide té la seva derivada respecte a x, té aquesta forma. O sigui, la sigmoide, de fet, quan calcules la derivada, surt una expressió que també pots expressar a partir de sigmoides. Bueno, o sigui, això és la derivada de la sigmoide. I aquí ho teníem en forma gràfica. Recordo que la sigmoide era aquesta funció que anava gairebé entre 0 fins a gairebé 1, tot i que no hi arribava. I si calculeu la derivada, penseu una miqueta. Això crec que l'altre dia el qüestionari ho va estar una mica pensant. Això és gairebé 0, però no és ben bé 0. Això és gairebé 0, però no és ben bé 0. El màxim gradient està aquí. Llavors, aquesta funció, si la dibuixeu, us surt, és aquesta funció que teniu aquí dibuixada. No? És gairebé 0. Doncs la derivada és 0, de fet no és exactament del tot 0, s'acosta molt a 0, però no és del tot. Però, bueno, efectes pràctics gairebé podeu pensar que és 0, però matemàticament no ho és. I els gradients més grans estan aquí. Val? Llavors aquesta és la funció derivada de la sigmoide. Llavors el que hem de fer ara és agafar aquesta funció derivada i avaluar-la, si torno enrere. Si ara tindríem aquesta part, no? Sabem ja la derivada de la funció sigmoide. Ara el que hem de fer és avaluar-la en el punt de la variable d'entrada. En aquest cas, quin és el valor d'entrada en el node de la sigmoide en aquest exemple? És aquest valor d'aquí, és l'1 aquest d'aquí. Sí? Per tant, el que farem és agafar la funció de la sigmoide, la funció de la derivada de la sigmoide i avaluar-la quan x és 1. És el que teniu aquí. Vale? Aquí què he fet? He agafat la funció de la sigmoide, llavors he fet el codi en Python perquè veieu el resultat, on dic, vale, vull avaluar-la en el punt 1. Defineixo una funció sigmoide. Això és 1 dividit entre 1 més, això vol dir exponencial, de menys x. La derivada és 1 menys la sigma. Aquí estic codificant aquesta part d'aquí. És 1 menys... O sigui, aquesta f és la sigma, la funció sigmoide. Però 1 menys la sigmoide multiplicat per la sigmoide. És aquesta expressió que teniu aquí.
I bàsicament aquí li demano que em faci el càlcul, que és 0,19. Llavors, aquí en l'exemple l'he aproximat per 0,2. Sí? Per tant, de fet, el que calia fer era agafar la sigmoide, avaluar-la en 1 i multiplicar-la per la delta. De fet, recordeu, seria multiplicar l'avaluació amb el gradient vector propagat. Com que ara estem al final de tot, la cua, que és aquest, que estem en un cas de delta 5, estem aquí, doncs aquest valor el multiplico per 1. 1 per 0,2, doncs queda 0,2. Sí? Seguim. Ara venen les sumes. Llavors, recordo, per saber què vector paguem, hem de calcular les derivades parcials de les sumes. Les teniu aquí a l'esquerra. De fet, les sumes el que fan és que tens una derivada de A més B i derivada sobre respecte A. Això, la seva derivada parcial és 1 i si ho fas sobre B, igual. Per tant, aquest que està fent, quan teniu un node de suma, ve el gradient per aquí, que és 0,2, i el multipliqueu per 1. Per tant, aquí 0,2. I aquí tornes a multiplicar per 1. Per tant, 0,2, 0,2. Aquí un altre 0,2. Tots aquests 3 0,2 venen de multiplicar el gradient que està venint per aquí, aquest 0,2, per 1 i distribuir-lo per les branques. Per això posa aquí la suma distribueix el gradient entre les branques. S'entén? Sí, ara estic omplint els colors vermells. Segueixo. Quina és la propera operació que hem de calcular la seva derivada parcial? Ara. Pregunta per vosaltres. Quina és l'operació que necessitem saber les seves derivades? La multiplicació. Perfecte. Ens avancem. I aquí teniu, a l'esquerra, teniu la solució. Si teniu el producte entre dos valors, a part bé, fas la derivada respecte a un, una variable, el resultat és l'altra variable i viceversa. Per tant, i aquest s'ha de pensar una miqueta, què esteu fent? Aneu a fer-me un exemple. Ve per aquí el 0,2 i vull calcular el gradient que va cap aquí, cap aquesta branca d'aquí. El que heu de fer és agafar el 0,2 i multiplicar-lo per el menys 1, o sigui, pel valor d'entrada que ve per l'altra branca. O sigui, si jo vull calcular el gradient que va des d'aquí cap a aquesta branca, el que us està dient aquestes fórmules és que has de fer és agafar el gradient, o sigui que la derivada parcial és el valor que ve per l'altra branca, i com que sempre que estem fent és multiplicar el gradient per el valor de la derivada parcial quan la volem en aquest punt, doncs l'hem de multiplicar per menys 1. Per tant, aquest 0,2 es converteix en un menys 2. I al revés, aquest 0,2, si multiplico per aquest 2, es converteix en un 0,4. I el 0,2, si el multiplico per el menys 2, surt menys 0,4. I si multiplico per el menys 3, surt el menys 0,6 d'aquí. I ja està. I aquí ho teniu ja fins al final. Aquí fixeu-vos que ja hem arribat al principi. Ja hem trobat la dada parcial de la sortida. Això hauria de ser un barret, disculpeu. Ja d'ahir amb el barret. Respecte a cadascun dels paràmetres d'entrada, que és el color vermell, la solució. Fixeu-vos, però, que aquí hem trobat la derivada parcial de la valor de sortida respecte a tots els paràmetres d'entrada, però normalment només estarem interessats en els... Quan entrenem models, només ens interessarà actualitzar els valors de B dobles i Bs, no? Dels pesos i dels biaixos. En principi, no ens interessa excessivament la derivada parcial de la sortida respecte a les dades d'entrada, perquè això ve d'un altre problema, les dades. El que podem adaptar són els paràmetres de model, els B dobles i les Bs. Hi ha altres operacions que potser us trobareu alguna vegada. Us poso aquí els resultats perquè tingueu... Com a referència, si teniu una operació max, llavors el que fareu serà
distribuir el gradient per la branca que la seva entrada sigui més gran. Què vol dir? Que si ve un gradient 0,2, si aquí entrava un 2 o un 1, doncs el gradient va per aquí i per aquesta altra branca queda 0. I per altra banda, si teniu una branca, una topologia que es distribueix, els gradients que vinguin per les dues branques, el que es fa és que se sumen. Aquest gradient d'aquí seria la suma del que ve per aquí i el que ve per aquí. Més, si trobeu alguna vegada una porta relu, recordeu que era aquesta funció d'activació, no linealitat, que vam veure l'altre dia, que valia 0 valors negatius i valia una recta pendent 1 per valors positius. Si feu la derivada, crec que això l'altre dia el qüestionari ho veu ja pensar, valdria 0 per valors negatius i 1 per valors positius. Això, justament la derivada de la porta relu és la funció grau. El teniu aquí expressat. I fins aquí l'explicació. Si voleu classes addicionals sobre aquest tema, us proposo que mireu aquestes xerrades. Aquí s'explica les derivades parcials i aquí és més un tema... D'aquest és un dels pares de l'aprenentatge profund i és una mica ja més filosòfic, però molt interessant també. I si voleu aprendre més, us podeu llegir tots aquests recursos que us he posat aquí. Aquí també hi ha un tuit on si cliqueu hi ha moltes referències. Vale? Llavors, ara fem el descans i després farem aquest problema, però fem el descans que he fet bastanta feina ja. Fins ara, us sembla? Fem 10 minuts de descans, per tant, seguim a les 4:10. Vinga, fins ara.